Aquest dissabte el Reus jugarà la primera ronda de la Copa Federació contra el Cornellà de la Segona Federació. Aquest torneig, que comença a l'estiu i s'allarga fins abans de la primera ronda de la Copa del Rei, es divideix en dues fases. La primera és autonòmica i la segona nacional. A Catalunya, els encreuaments sortejats enfrontaran el Badalona amb el Tona i el vencedor es trobarà amb el Sabadell a la semifinal. A l'altra banda del quadre hi ha un Prat Manresa i el Reus Cornellà. Les semifinals es jugaran el 17 i 18 d'agost i la final el 24 o 25 d'aquest mateix mes. Qui guanyi la primera fase es classifica per a la ronda nacional, on hi jugaran 32 equips, 20 guanyadors de les fases autonòmiques, 5 clubs de segona federació i 7 de tercera. 32 equips que es dividiran en 4 grups de 8 que s'aproximin geogràficament. Aquesta fase geogràfica té 3 eliminatòries, els setzens, els vuitens i els quarts de final. Aleshores, els 4 guanyadors de la part geogràfica jugaran la semifinal i els 2 vencedors la final de la Copa Federació. El campió de la fase autonòmica s'emporta més de 3.000 euros. Els semifinalistes de la fase nacional guanyen 12.100 euros i aconsegueixen un bitllet per la Copa del Rei. El subcampió també ingressa 3.500 euros i el campió 92.000 euros. És a dir, que la Copa Federació és un torneig atractiu amb un premi suculent, ja que guanyant 6 partits, el Reus es classificaria per a la primera ronda de la Copa del Rei, on li podria tocar un equip de la primera divisió. I guanyant-ne 8, més enllà del torneig del Cau, el club roig i negre ingressaria una important xifra econòmica que s'aproxima als 100.000 euros.